El Regne Unit està de celebració. La reina Elisabet II festeja el jubileu de platí. És el cinquè que commemora. 96 anys, 70 al capdavant de la corona. Mai abans no hi havia hagut al país un regnat tan llarg. De fet, és la tercera monarca amb més temps al tron del món, només superada per Pumipon de Tailàndia i Lluís XIV de França, que regnà durant 72 anys. Accedí al tron al febrer del 52, en morir son pare, el rei Jordi VI. Tenia 25 anys. La notícia la sorprengué a Kènia, on havia viatjat amb el seu marit, el príncep Felip d'Edimburg. 16 mesos després, fou proclamada reina en una espectacular cerimònia. La celebració de la seva coronació fou la primera de ser retransmesa per televisió. Durant el seu regnat ha tingut com a objectiu mantenir la unitat dels britànics i posicionar el Regne Unit com a potència mundial. Ha vist passar guerres i fins a 14 primers ministres. Arriba als 70 anys de regnat amb una popularitat fora de discussió. Això tot i els escàndols protagonitzats per la seva família. La mort de Lady Di i, més recentment, les acusacions d'agressió sexual a una menor del seu fill Andreu o les desavinences amb el seu net Enric i la seva dona. La reina ha viscut les seues hores més baixes en la mort del seu marit l'abril de l'any passat. En els darrers temps, els seus problemes de salut l'han impedit participar en actes importants. Ha passat la Covid i té problemes de mobilitat que l'han obligat darrerament a suspendre durant 3 mesos la seva agenda oficial. El seu fill gran i candidat al tron, el príncep Carles, l'ha substituït en actes institucionals. Però allà continua mentre el cos aguanti i avui comencen 4 dies per celebrar una reina de rècord.